teus ulls durs, que ara han tornat a transmetre la tímida tendresa d'aquella bona nena en blanc i negre que va aprendre-ho a fer tot tan ben fet per salvar el nostre món tants anys després. Raquel ha estat un dels poemes que ha recitat Joan Margarit en l'acte que ha organitzat la Biblioteca de Viladecans. El poeta de Sanaüja ha començat amb una selecció de poemes d'amor. Accepta sense complexos que siguin menys els lectors de poesia que els de prosa i ho compara amb la música. El poema ve a ser una partitura que amb el teu instrument tu interpretes. És molt diferent d'anar i dir, a veure què em toquen avui, que és el que és una novel·la, per entendre'ns. És lògic que hi hagi més gent que llegeixi novel·les que gent que llegeixi poemes. Tothom pot llegir un poema, tothom. El que pot llegir un diari pot llegir un poema. Ara bé, amb el mateix esforç que llegeix un diari, no, aquí tampoc regalem res. La meva era una llengua perseguida i la d'ella una llengua derrotada. Si la poesia és difícil per al lector, encara ho és més per al poeta. Conversant amb els assistents després del recital, Margarit ha compartit com viu el procés d'escriure un poema. El poema sempre l'has d'iniciar des de la teva vida, però des de la teva vida has d'anar a parar la vida dels altres als quals no coneixes. Per això és complicadíssim. Però si des de la meva vida haig de buscar una cosa que estigui també a la teva, posar-la en un paper i explicar-te-la de tal manera que tu, quan la rebis, la llegeixis i diguis «aquesta sóc jo». És a dir, que el poema t'hagi llegit a tu, no tu el poema. L'acte, on diverses persones també han llegit poemes de l'autor, s'ha organitzat amb motiu del Dia Mundial de la Poesia. Margarit, però, treu importància a una commemoració com aquesta. A mi això dels dies, dels anys i totes aquestes històries, en el fons és el reconeixement d'una impotència. Com que jo no la sento, aquesta impotència, doncs no necessito per res. La tauleta de nit amb el retrat de la noia amb els ulls il·luminats per un somriure, tot l'hivern sola i escoltant-la.